Hola, molt bon dia. Doncs realitzarem avui una classe de ioga fluid. Ioga fluid és que els moviments s'enllacen un amb l'altre i són moviments que t'estàs poca estona en cada posició i es van enllaçant un en l'altre quasi amb una dansa. Si hi ha algun moment que veus que no pots seguir perquè els canvis són massa ràpids, fes-ho a la teva manera, no et preocupis i agafa els trossos en els quals tu agafis. No cal que ho facis tot, no cal que ho facis de la mateixa manera que ho faig jo. Jo tan sols aniré dient propostes perquè tu vagis trobant la teva pròpia forma. També és probable que hi hagi moments que simplement anomeni una part i llavors tu la comencis a moure de la manera que tu desitges. Sobretot per trobar aquesta forma de moure't és tancar els ulls o mantenir els ulls oberts però respirar i ser molt conscient de la teva respiració, mantenir-te en contacte amb la teva ànima. L'ànima és la inspiració del moviment en el cos i deixar-te que les coses es facin, deixar-te moure, respectar molt en tot moment el cos. Si sents algun dolor, deixa de fer aquell moviment i canvia a una nova posició. Fes moviments que vagin a trobar i a perseguir el plaer. Ens posem drets i dretes amb els peus anclats a la terra. Tanques els ulls, mires el teu cos i el col·loques completament recte. Procura que no facis capsuleta, que no tiris endavant els ombros, ni tampoc que estiguis molt enrere, sinó que estiguis en una posició còmoda. Ara enfoca't en la teva respiració. I comença a moure el coll com tu ho desitgis. Deixa-te'l caure cap un cantó i cap a l'altre. Sent com no només es mou el coll, sinó és tot el cos movent-se, despertant-se. Pots fer moviments de rotació o balancejos cap a un cantó i cap a l'altre. Els moviments que tu vagis sentint que et funcionen. A poc ves deixant que no només es mogui només el coll, que també es mogui tota la teva esquena, la cadera, els ombros, els braços, les cames. Deixa que tot tu i tot a tu vagis fent com un cercle, una rodoneta, vas canviant d'un sentit cap a l'altre. Ara estira els braços cap amunt i t'estires tant com et sigui possible. Obres els braços cap al cantó. Poses els punys, mans en punys i comences a donar-li rotació. Mentrestant vas balancejant-te cap un cantó i cap a l'altre i estires la cama, ara a l'esquerra, ara a la dreta. Connecta amb la teva ànima, amb aquell nen i aquella nena que li agrada jugar, divertir-se amb el cos, canvia el sentit de les mans. Torna a obrir els braços i obre't aquí. Baixes amb les mans cap a la terra. I aquí imagina't que ets algú que balanceja com un arbre que es diu desmai, que li cauen les fulles i les branques avall, i ara amb el vent es mou cap un cantó i cap a l'altre, alliberant-te la teva esquena. Mou els braços com una dansa. Ara els braços, un d'ells va més cap amunt i rodola, i l'altre i rodola, fent com una abraçada enrere. L'esquena i el cos es mouen.
para seguir cantando bajo este sol. Posem les mans a la terra Cuando menos pienso, las i razones comencem a moure como la cadera i les verdades cames cap a un cantó i cap a l'altre. Estires una cama i l'altra es queda flexionada i després canvies. T'ajudes amb les mans. Escuchar lo que las palabras Les mans, si vols també, si veus que tens força en les cames, pots anar-les movent cap a un cantó i cap a l'altre. Que una tarde puede durar una eternidad. Y es cuando de repente su mirada me hace por un instante olvidar lo lejos que vivo. Ai, ala. Des d'aquí pujo els braços cap amunt i miro a l'horitzó. Retorno. Vaig cap a l'altre cantó, miro a l'horitzó. Musiquita que se me sale del alma con palabras que alguien me dicta desde otra voz. Si et sents incòmode amb alguna d'aquestes posicions, canvia fins que Para estiguis seguir incòmode. cantando bajo este sol. Y cuando menos pienso, las razones brotan como verdades iluminando mi corazón. Torno al mig. I des d'aquí faig s'extenc i torno. Extenc i torno. Quan extenc pujo les cames i les estiro. I quan retorno, flexiono. Extenc, retorno, inhalo, exhalo. Pujo cap amunt, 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 amunt. Estiro els braços cap a dalt. Obro els braços cap al cantó. I des d'aquí porto la mà dreta cap al cantó esquerre, com l'altre dia. Retorno. I vaig a l'altre cantó. Necesita que se me sale de Inhala pel nas. Exhala per la boca. recuerdos de otro color. Recorda que si necessites cridar perquè portes uns dies emocionalment forts, En un lugar perdido y esta canción. Es cuando de repente tu presencia viene, llena la ausencia, llena de versos mi soledad. ara des Y d'aquí es cuando giro de repente tu presencia viene, I baixo llena la cap ausencia, avall. llena de versos mi soledad. i torno a pujar. Doncs la mà esquerra Ai, puja cap amunt, amb l'altra em pujo. I baixo cap avall. Amb la dreta ara cobreixo, com si algú m'anés a picar i em cobreixo i exhalo amb l'altra. Baixo cap avall. Em cobreixo ara amb l'esquerra i pujo per picar amb la dreta. Baixo avall. Em cobreixo amb la dreta, pujo i ara amb l'esquerra. Baixo cap avall. Em cobreixo amb l'esquerra, pujo cap amunt. Ara pujo cap amunt. I faig aquest moviment. Estirant el lateral del cos. Estira el braç tant com puguis per estirar tot el lateral. I ara flexiona el braç dret. Flexiones la cama dreta i l'esquerra es queda completament estirada. Amb el cos completament lateral, estiro el braç esquerre. Noto com m'estira tot el lateral del cos. Des d'aquí baixo a terra, com si marqués una línia. Marco una línia, apoyo ara el braç esquerre i amb el dret vaig cap a l'altre cantó. Estic uns instants i torno a baixar a marcar la línia i ara ho farem fluid. Quan aquí pujo la posició inhalo, aquí retinc, exhalo. Inhalo,
retinc, exhalo. Ara, des d'aquí, baixo, i quan baixo em tombo. Al tombar-me, flexiono perquè la cadera em baixi avall. I faig aquesta posició. Apoyo el genoll en el terra. I trec el pit endavant. Aquí amb les mans. Obro i tanco. Inhalo amunt. Exhalo i baixo avall. Apoyo la mà dreta a l'interior i pujo amb la mà esquerra cap amunt, sentint la torsió. Apoyo la mà a terra per poder apoyar el dit del peu de darrere, canvio l'altre cantó. Ho puc fer de cop o a poc. Apoyo el genoll en el terra, deixo caure la cadera cap al terra, trec el pit i aquí començo a braccejar enrere. Inhalo amunt, exhalo avall, procuro que la cadera vagi cap avall. Una més. Em tombo cap al cantó i m'estiro. Bueno, més que m'estiro, estiro la cama enrere i l'altra i em poso fort com una barra de ferro. Pujo la cadera cap amunt. I faig aquest moviment que acabo de fer ara d'una forma fluida. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. Va molt bé inhalar pel nas i exhalar per la boca. Porta els talons cap a la terra quan vagis enrere. Fins que baixes a terra, amb una flexió. Aquí apreto cul i cames per anar a fer la cobra. Si vols, no cal que t'estiguis estàtic o estàtica, pots moure't cap a un cantó i cap a l'altre. Flexiono les cames i vaig cap enrere. I des d'aquí em moc cap un cantó i cap a l'altre. Des d'aquí vaig cap un cantó, cap a l'altre. Regula't amb el teu cos. Porto el cap a mirar cap als peus i cap a l'altre cantó. M'ajudo amb les mans i amb tot el cos. Agafo les mans i ens hi dono la volta.
m'apoyo amb els braços del revés. Obro les cames tant com em sigui possible, els genolls, obro tant com puc. I porto la cadera cap als talons. Si estic molt còmode, puc obrir els peus i les cames cap al cantó. Serà una mica més dur. Ara apoyo les mans normal i procuro anar-me a seure. Si veig que no puc, no cal que ho facis. Des d'aquí realitzo respiració de foc, entrellaçant les mans, inhalo endavant, exhalo cap a mi. Un ritme ràpid, és per la boca o pel nas. Des del cor, obre't i puja cap amunt. Pot ser que et faci mal la cadera, ves molt a poc i pot ser que et maregis. Exhala. Retorna al teu pit, inhala. Aixeca't amunt, porta la cadera endavant, això fa que les articulacions que van d'aquí cap avall s'estirin, que normalment les tenim molt tenses. Per això, si et fa mal, fes-ho molt a poc i fins on tu arribis. Si t'has d'apoyar amb les mans, fes-ho. Exhala. Inhala una altra vegada. Una altra vegada. Des d'aquí, aixeco la cadera, tiro la cama esquerra cap al cantó, obro el braç esquerre cap amunt i apoyo la mà en el terra. Estiro tot el braç cap al cantó. Nota com s'estira el lateral del teu cos. Des d'aquí, igual que abans, baixo a tallar el terra o a marcar una línia fins a tocar-me el peu. I des d'aquí apoyo la mà al terra per canviar a l'altre cantó. Estiro la cama dreta, apoyo la mà esquerra i obro el braç amunt i cap al cantó. Estira tot el lateral del cos, inhala pel nas, exhala per la boca, sent el plaer d'estirar. Des d'aquí, marca la línia fins a tocar-te amb el peu. Des d'aquí em tombo cap al cantó, com si m'anés a dormir. M'apoyo estirat. A l'inhalar pujo cap amunt, a l'exhalar baixo, si puc amb els dits en punta del peu. Inhalo amunt, exhalo avall. Poder ver tus ojitos iluminando el mundo y agarrarte la manita. Ara flexiona la cama i agafa't el dit gros del peu i estira la cama tant com et sigui possible. Te espero muy
Inhalo amunt, exhalo avall. Al otro lado de la piel te espero muy pronto al otro lado de la piel. Flexiono la cama, m'agafo el dit gros del peu i estiro la cama. Te espero. Porta-la cap a tu, així, cap a tu. Te espero. Te espero. A l'exhalar, baixo cap a la terra. Des d'aquí ens estirem panxa avall. Un cop panxa avall, obro els braços cap al cantó fins a agafar-me a darrere. Inhalo amunt i retinc l'aire dalt. Inhalo. Retén l'aire. Força aquí, amb tota l'esquena i les cames. Deixa't anar. Junta les mans sobre del cap, dona't una volta. I ara puges les mans cap als peus. Aguanta aquí. Similar a la posició que vam fer a l'última classe. Ara torna a pujar les mans enrere, baixa els peus, gira del revés. Obre els braços, vas a darrere, t'agrafes entrellaçant els dits. Amunt, força aquí. I ara passarem d'un a l'altre, et deixes anar. Giro. Miro endavant. Retorno enrere. Giro. M'abraço a darrere. Si tens espai, si abans has girat cap a la dreta, ara gires cap a l'esquerra. Vinga, força abdominal aquí. Retornem. Cap a l'esquena. Amb força aquí. Et deixes anar, gires una altra vegada. L'última vegada. I aquí et deixes caure i et relaxes. Des d'aquí, porta les mans sobre del cap i amb força abdominal i de cames puges cap amunt i puges braços amunt i tornes a estirar-te. Si veus que no pots fer-ho així, flexiones les cames aquí i hop, puges i tornes a flexionar. Hop, d'aquesta manera, d'acord? Qui vegi que pot amb les cames completament estirades o amb les cames estirades. Ens estirem. Pugem amunt, em torno a estirar. Quan pujo tinc l'aire retingut o faig una petita exhalació. I quan caic exhalo. Vinga amb força, desperta el maluc. L'últim moviment i ens quedem a dalt. Em quedo a dalt, m'agafo els peus. Aquí relaxo, m'afluixo. Em puc inclús moure com jo, cap un cantó i cap a l'altre amb la música. Suau. بين الأرض والسماء ناس
Separem les cames i les obrim tant com ens sigui possible. A l'exhalar per la boca, toco els peus, inhalo, baixo, inhalo. Inhala profund, exhala per la boca amb potència com un canó. Treu tot cap a fora. L'última vegada. Anem a dalt, inhala amunt. Obres cap a un cantó i tombes de cantó. Exhala aquí per la boca com un canó. Inhala amunt. Et toques el peu contrari, exhales com un canó de cantó. Aproximes la mà cap al peu. Tornes a inhalar amunt. Exhales. Inhala amunt. Inhala amunt. L'última vegada, inhala amunt. Flexionem la cama dreta i m'agafo la cama exhalant. Respiració de foc, pel nas o per la boca. In a constructive way, and I look forward to the day that I will come and join you. Inhala profund. Children of Israel. Retén l'aire, apreta Urban. Thank you. Peace. Obre el braç dret. Puja el braç amunt. Ara exhala. Anant de cantó. I aquí respira lent i profund. Utilitza la panxa per respirar. Inhalo retornant. Canvio, estiro la cama dreta, flexiono l'esquerra. M'encaro, inhalo, exhalo, m'agafo del peu. Respiració de foc. Desperta el guerrer i la guerrera que hi ha en tu. Continua lluitant per la vida. Inhala profund. Retén l'aire. Obre el braç esquerre cap enrere. Puja'l cap amunt. Exhala. I tomba't de cantó. Surto de la posició, portant el peu dret cap enrere. M'estiro. I faig aquest moviment, em tiro. Poso les mans apoyades al terra i tombo el cos cap a un cantó i cap a l'altre. M'ajudo amb les mans, m'ajudo amb tot el cos. Puc fer-ho així com ho estic fent jo o amb la panxa tocant sempre a terra, vaig a tocar el peu dret en el cantó esquerre. Com tu prefereixis. A mi m'agrada més el moviment, el moc més. Busca i persegueix el plaer.
Paro el moviment. Faig la cobra, apreto les mans, pujo cap amunt. Respiració de foc pel nas. Si veus que no poguessis pel nas, ho fas per la boca. Inhala, exhala, apnea i apreta molt van, apretant el cul. Visualitza com una llum puja des del teu anus a través de tota la columna fins al teu cap. Ara inhala, retén l'aire també, torna a visualitzar com puja una llum des del teu anus, l'energia sexual, fins al teu cap, exhala. Baixes cap avall, et relaxes un instant. Apoyo la barbeta per agafar-me els talons i a l'inhalar pujo cap amunt. Faig força amb les cuixes, amb el pit, per alçar-me amunt, com un arc. I aquí aguanto amb força. Faig força amb les cuixes per pujar amunt. Les cuixes han d'estar tenses, inclús has de sentir que comença a generar-se cremor de la força que fas. I exhalo baixant avall. Deixo caure els peus a terra i em tombo. Panxa amunt. I aquí respiro lent i profund. M'afluixo i em relaxo. Obro els braços en forma de T, flexiono la cama dreta i poso un peu dret damunt del genoll esquerre, la mà esquerra damunt la cuixa dreta. Tombo cap al cantó. Procuro que no se m'aixequi l'ombro dret, llavors el porto cap a la terra i aquí relaxo tot el cos. Miro amb la mirada cap al cantó contrari on tinc les cames. A l'inhalar retorno, estiro la cama, flexiono la cama esquerra, inhalo i a l'exhalar tombo cap al cantó contrari. Respiro lent i profund. A través de la respiració, amb cada exhalació, allibero les tensions, els dolors i les pors. Inhalo pel nas i exhalo per la boca, deixant-me caure cap a la terra cada cop més i més profundament. Retorno a poc. Estiro el cos. Em relaxo. Poso les mans al costat de la cadera, flexiono les cames per anar-me a posar tot el cos sobre dels ombros. Ves en compte amb aquesta posició per fer-ho amb la màxima consciència possible.
Porta la cadera a sobre dels teus ulls o sobre del teu cap. Quan estiguis en una posició còmoda, obre les cames i comença-les a moure com tu desitgis. Sent el moviment i expressa a través del teu cos les emocions, els sentiments, la creativitat, la dansa. Desencarcara la teva cadera, les teves cames, prova i sigues creativa i creatiu. Ara junta els peus i les cames i porta un dels peus i cames en direcció cap al terra i cap al cap. A l'inhalar tornes a pujar quan has arribat al límit. Intercanvies amb l'altra cama. Al matí és més difícil que a la tarda aquest moviment, perquè el cos encara s'està despertant i està encarcarat de no haver-se mogut. És molt important moure's, estirar, buscar i trobar l'agilitat. Si t'hi fixes, els animals no estan mai quiets, també s'estiren i sobretot juguen, són àgils, flexibles, perquè així ho fan amb el seu moviment. Nosaltres estem acostumats molt al sedentarisme, necessitem moviment. Mou-te ara. A poc, si veig que puc, si no em quedo fent aquest moviment que estàvem fent ara, vaig a portar els dos peus i cames en direcció cap al terra. Relaxa el teu coll, treu el dolor i les tensions que se'n neixen. Si veus que el moviment és massa fort, flexiona les cames. Et donaran una mica d'espai. Ara porta els genolls cap al pit i a poc vas baixant. Exhalant vèrtebra rere vèrtebra fins a terra. Un cop a terra, afluixa la cadera, el còccix. Si cal, mous els genolls. Si cal, mous els genolls cap a un cantó i cap a l'altre perquè s'acabi de col·locar la teva cadera. Fins que puguis estirar les cames, relaxar-te uns segons. Respira profund, inhala pel nas, exhala per la boca. Ara flexiona les dues cames, entrellaça els dits i pressiones les cames cap al pit. Respira aquí profund. Ara porta els peus cap a la terra. A prop de la cadera pots agafar-te els turmells, pots agafar-te les cames o pots posar les mans al costat de la cadera amb el cap a terra per anar a fer el pont. I pujo cap amunt, el melic amunt. Pressiono fora amb els peus i les cames per formar un bon arc. Si tu fas el pont complet, quan tinguis l'esquena calenta, poses les mans al costat de les teves orelles i fas el pont. Aguanta aquí amb força.
Exhala baixant a poc. I col·loca't per fer la relaxació final. Estira les cames. Sent el plaer que hi ha ara en el teu cos després d'estirar. I simplement deixa't caure. Començarem fent la respiració de Wim Hof. Aquella respiració en què inhales fort i exhales traient alè. Llavors la respiració farem inhala profund pel nas o per la boca. Exhales. I ho fem 30 vegades. Som-hi. Inhala. Exhala. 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 Només diré inhala. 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 Exhala completament. Apnea, deixa de respirar. Sense aire en els pulmons, retén l'aire amb apnea. Ara aquí, relaxa tot el teu organisme, no facis res. Relaxa't, afluixa't, deixa't caure molt profundament. Atura la ment i connecta't a les sensacions corporals, físiques, energètiques, mentals. Nota l'expansió de la teva consciència més enllà del teu cos. Focalitza't en el centre del teu cor i nota com t'extens més enllà de tu. Et connectes amb tot l'univers. Tu ets més i més gran que el teu cos. Tu ets l'extensió de la teva llum i de la teva consciència. Nota-ho, sent-ho, perceba-ho. Mantén-te sense respirar tant com puguis i quan necessitis respirar fas una respiració profunda, retens l'aire, col·loques la mirada en el tercer ull, apretes l'anus i projectes tot l'aire cap al cap i visualitza com la llum des del teu anus comença a pujar una llum a través de tota la teva columna i tot el teu cos s'il·lumina fins a arribar al cap on el cap explosiona tota la llum i s'extén a través de tot l'univers i quan passi això exhala. I ara aquí deixa't caure molt i molt profundament cap a la terra. Connecta't profundament amb la mare terra, estiguis on estiguis, encara que estiguis a un edifici, a una planta 30. Tota l'estructura d'aquesta casa està tocant a la terra i arrelada i enfonsada amb els ciments cap a la terra. Per tant, sempre estàs connectat i connectada a la terra. Ara visualitza com des del teu cor un vincle que ja existeix, però ara el reforçaràs, neix des del teu cor. És com una esfera de llum
que comença a baixar i aquesta esfera de llum va il·luminant un tub que és com un melic, com quan eres petit que tenies el melic connectat a la teva mare, el cordó umbilical. Doncs des del teu cor surt un melic, un cordó umbilical de llum daurada o platejada que connecta amb el cor de la teva mare terra. Visualitza com aquest cordó s'il·lumina i es torna fort, lluminós i daurat, restablint la salut del vincle. I també ho fas un cop hagis pogut visualitzar tot aquest vincle fort i lluminós i com la comunicació amb la teva mare comença a fluir en l'interior d'aquest melic, d'aquest cordó umbilical energètic. També ho fas des del melic, baixa un altre cordó umbilical fins a la mare terra i també en el teu cap. Baixa del teu cap fins a la terra, connectant els teus 3 cervells a la terra per restablir l'ordre, el ritme natural. Et deixo uns instants perquè puguis fer aquesta connexió. Estigues sempre conscient de la teva respiració. Sent com vas connectant aquests 3 cervells, aquests 3 centres d'energia que hi ha en el teu cos. Un cordó umbilical des del melic fins a la terra. Un cordó umbilical que va del cor fins a la terra. Un cordó umbilical que va des del cap fins a la terra. Cordons umbilicals energètics, daurats, del color de l'or, del sol, o també platejats del color de la lluna. O una mescla entre els dos. Si et surt un altre color, no et preocupis. Estem fets de l'arc de Sant Martí. Tots els colors estan bé. La teva creativitat, la teva imaginació és bona, està bé. Si no ho veus en claredat i més aviat ho sents, més que veure-ho, també està bé. És la teva manera de veure i de sentir. Cadascú està fet a la seva manera. Si fossis auditiva i en comptes de veure-ho o sentir-ho, més aviat ho escoltes, també està bé. No t'enfonsis, més aviat tot el contrari, tu tens la teva forma de fer les coses i així està bé, així és correcte. Tu estàs feta per la Mare Terra i pel Pare Sol. Ets la divinitat, ets perfecta, no fa falta modificar res. Sí pots millorar, sí pots avançar. Quan tinguis els cordons umbilicals connectats, comences a notar, a sentir i a visualitzar com un flux comença a fluir entre tu i la Mare Terra. Una comunicació ancestral, una comunicació energètica que reequilibra els teus cervells. En el cap és per al bon pensar. I notes com es comença a equilibrar el bon pensar, el ritme en el que tens pensaments, idees, etc. Nota com comences a tenir un ritme d'expansió i contracció. Expansió i contracció. Això què vol dir? Que tens una idea, un pensament i un silenci, un espai de reflexió. Una altra vegada et ve una idea, un pensament, una imatge i un espai per assentar i reflexió. I això és una pauta harmònica que ara de la teva ment comuniques un altre cordó umbilical energètic que es connecta amb el teu cor, perquè ens sincronitzarem. Ara et poses atenció en el cordó umbilical que va del cor a la terra i comences a veure, sentir, escoltar com un fluid va des del teu cor fins a la terra, de la terra al cor. I aquest fluir et sincronitza en un batec, similar al de la ment, similar al de la terra, tot va unit. És un bategar, és una extensió i una contracció, igual que el teu cor.
Encara se sincronitza amb la naturalesa i el ritme de la terra. Nota com el teu cor que és el de les emocions, el bon sentir. Nota com les teves emocions palpiten a un ritme, el mateix ritme que has tingut en el de la ment, que es connecta amb el de la terra, tot se sincronitza, és un mateix bategar. Quan això passa et sincronitzes i et sents diví o divina. Nota com el ritme emocional és el mateix que el de la terra, el mateix que el de la ment. És un contraure's i extensió, contracció. Al igual que els pensaments, que tenies un pensament i una pausa de reflexió, ara exactament igual. Tens una emoció i després una relaxació. L'emoció descendeix, descendeix, descendeix i es calma tot. Tornes a tindre una pujada energètica a través dels sentiments i emocions. I torna a haver-hi un moment de reflexió, d'assentament d'aquesta energia. I torna a despertar una altra emoció, o la mateixa, és igual, però és una freqüència en què puja i baixa, s'extén i es contrau. Nota com això s'enllaça amb el ritme de la ment. Ara, emocions, pensaments van al mateix ritme. Emocions i imatges se sincronitzen. Nota com ara el cordó umbilical que uneix la ment i el teu cor es comuniquen i van a la part, van al mateix ritme. Hi ha una sincronicitat entre creativitat i l'emoció que acompanya la creativitat. I després un moment de repòs per descansar, per gaudir de la creativitat. Tornes a tindre una idea, un pensament, i aquest pensament l'acompanya l'emoció que li dona energia i força perquè així sigui realitat. I després, un altre cop, un moment de reflexió per poder observar i gaudir del que acabes de crear. Ara, neix i visualitzes com del teu cor hi ha un cordó umbilical que et connecta fins al melic, fins a la panxa, el tercer cervell. I ara prestes atenció i et connectes al melic umbilical que va del teu melic, el cordó umbilical que va des del teu melic fins a la terra. I visualitzes i sents com en l'interior d'ell comença a haver-hi una comunicació ancestral entre el teu melic i la mare terra. I nota com flueix aquest ritme vital de batec constant, un palpitar constant, energètic i físic. Físic vol dir que hi ha física, hi ha comportament químic, físic, elèctric, magnètic. És a dir, no només és una il·lusió de la teva ment, sinó que és algo que passa a nivell químic, físic, magnètic, elèctric. Hi ha un fluir de fluxes, encara que tu no els puguis veure, però sí els pots percebre a través de la consciència i els pots sentir. Nota com ara hi ha aquesta comunicació, i aquesta comunicació es regula amb aquest batec vital d'extensió i contracció que s'alinea amb la teva ment i el teu cor. I ara tot va a la part. El centre del melic és pel bon actuar. I ara nota com tot se sincronitza. Tens una idea creativa, una emoció que l'acompanya i un moviment energètic o físic que l'acompanya també. I tot va unit per generar alguna cosa i tornar-lo vida. I després hi ha un moment de reflexió, de relaxar-se, d'observar la teva creació, de sentir-te ple i plena i abundant d'aquesta creació. I retorna un altre cicle, un altre cop, una idea creativa, una emoció que l'acompanya i una actitud, un acte que
fa realitat a nivell físic, manual, a nivell energètic i corporal. I neix aquesta idea. Ara nota com els teus cordons umbilicals que van del cap al cor, del cor a la panxa, es comuniquen entre si. I és un únic batec. És una expansió i contracció, que tot va alhora. I està sincronitzat i sincronitzada aquesta extensió i contracció amb el de la Mare Terra. I ara observa com és possible que hi hagin diversos d'aquests batecs, d'aquestes sincronitzacions, coses que aniran més ràpides perquè tenen uns cicles molt més ràpids, però se sincronitzen amb els batecs més lents, que són com més amplis i més grans. Per exemple, jo tinc una idea creativa de generar un quadre, una pintura. L'emoció l'acompanya i després a l'acte de dibuixar-la. Això és un acte d'expansió. I un cop he acabat la pintura, ve aquell sospir de contracció. Ja ho he fet. I observo la creació que acabo de fer. Però dintre d'aquest cicle tan gran hi ha cicles més petits, com jo estic pintant la pintura i mentre estic pintant retorno a tenir idees de mesclar dos colors perquè així em surti un color que jo estic esperant. I llavors pinto amb aquell color i faig, per exemple, un arbre dintre de la pintura. I quan acabo aquest arbre me l'observo, reflexiono i després retorno en un altre cicle. Això és un petit cicle dintre del gran cicle que és generar el quadre. Doncs l'univers està omplert d'aquests petits cicles i grans cicles que quan estan coordinats fan un tot. Ara sent que tu formes part d'aquest tot i que la teva ment, el teu cor i la teva panxa estan sincronitzades d'aquesta manera. Hi ha microcicles, migcicles i macrocicles que s'enllacen uns amb els altres per mantenir-te en vida i estar completament en creativitat, creant la vida, anant més enllà de tu, fent-te gran, no només que passin els anys, sinó fent-te gran perquè extens la teva llum, la teva creativitat a tota la vida, en el temps i en l'espai. Ara inhala profund i sent tot això que acabem de crear amb tu com ja està en marxa. Inhala, exhala per la boca, assenta les bases d'aquests batecs. Inhala, exhala. Una vegada més, inhala, exhala. Ara retorna a observar aquesta sincronicitat entre ment, cor, panxa, i tot està sincronitzat i connectat a la terra, que és com la base del ritme d'aquest batec. Perquè cada vegada que et despistis per la pròpia vida o pels impulsos de la societat, retornes a connectar-te a través del teu cordó umbilical que connecta la terra i que et connecta entre cap, cor i panxa. I retornes un altre cop a aquesta forma, aquest batec de contracció i expansió que et dona la pau, la calma i l'alegria. Quan estem en aquest estat som feliços. Espero que t'hagi agradat aquesta classe, que l'hagis gaudit i ens veiem en la pròxima classe. Salut i ànims!